Abril Alonso del Manlleu i Anna Bosch del Voltregà tenen el repte de fer un pas endavant en els respectius equips en l'hoquei lliga femenina que comença aquest cap de setmana. Alonso, que el novembre farà 18 anys i que l'any passat ja va fer de segona portera al Manlleu, assumeix el repte de ser la referència sota pals. Anna Bosch, que amb 20 anys es converteix en una de les jugadores més grans del Voltregà, que aquesta temporada té un equip molt jove. M'estic sentint molt bé, amb moltes ganes i il·lusió. Crec que, bueno, a poc a poc, anar creixent i treballar-ho, però bé, crec que molt bé i amb molta il·lusió. Haurem de demostrar tot el que sabem, el que portem anys practicant, i bueno, crec que no només les grans, les petites també, som un equip que ens complementem totes molt bé i crec que si posem actitud i ganes podem tirar endavant tot el que ens proposem. El Manlleu amb Anna Casarramona, Nara López, Joana Comas o Ona Castellví com a grans referents debuta a la Lliga aquest dissabte a les 6 de la tarda a casa contra el Cerdanyola. L'equip de Jordi Boada, que porta dues temporades classificant-se per disputar el play-off, aspira a tornar a entrar a la lluita pel títol. Hi ha una mica d'incertesa pel tema del Cerdanyola, que ha canviat bastant la plantilla. Noies joves, de base, o sigui, a treballar-lo i a competir-lo, perquè cap partit serà fàcil, i doncs a treure els 3 punts. El Voltregà s'estrenarà en la competició visitant el Bigues i Riells diumenge a la tarda en un partit que es podrà veure en directe per al Nou TV i les televisions de la xarxa. Serà la primera gran prova de foc per a un grup que enceta nou projecte amb l'estrena a la banqueta de David Noguera, que l'any passat entrenava el Vic a l'hoquei lliga plata masculina. Creiem que no és un rival fàcil, ja que són noies que tenen molta intensitat i joves i van molt a la bola, però bueno, crec que si nosaltres fem bé la feina ens en podem en sortir. La lliga s'allargarà més aquesta temporada perquè la competició haurà de parar un mes a mitjans d'octubre a causa de la disputa dels World Skate Games a l'Argentina.